Hola, molt bona vesprada. Divendres, des de Magazine a Telesafor, es posem en marxa. Ja saben, anem a tractar assumptes. Avui, dues qüestions. Les dues estan relacionades, podríem dir, en esta situació encara de l'estat d'alarma, encara que anem avançant fase rere fase, sempre amb responsabilitat i amb sentit comú per part de totes i tots. Dues qüestions. Avui, la nostra companya Cítia Martí ens aproparà la situació actual, com està gestionant aquesta situació el sector d'apartaments de lloguer. Entrevistarà a Òscar Ferrairo, que és el president d'Aloga, apartaments de lloguer de Gandia a la Safor, perquè la veritat és que es podem imaginar, i sobretot ara que ja sabem que hi haurà temporada turística, com es gestiona i com es farà per a rebre als clients en aquests apartaments de lloguer. Però la primera parada d'aquest test de magazín es du fins a Oliva. I és que l'equip de docents del Col·legi Públic Santana d'Oliva ha tingut una molt bona iniciativa. Per primera vegada es pot visitar el centre, el Col·legi Santana d'Oliva, de manera virtual. I és que s'han de renovar perquè físicament és complicat anar a veure el centre, pares, mares, amb els seus fills o filles. I això, des de casa, amb un clic o diversos clics, es pot veure al detall tot el centre. I és el que anem a fer nosaltres, perquè jo ja tinc ací la web on tenim la visita virtual al Col·legi Santana, però ens anem fins allà perquè ens espera la seva directora, Empar Sastre, i el mestre d'infantil, Miquel Millet. Empar, Miquel, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, així m'agrada veure-vos. Guardar la distància d'aquest metre, metre i mig, perquè esteu treballant en el centre, no? El personal docent, veritat? Nosaltres estem venint l'equip directiu i alguns companys que necessiten fer algunes tasques bé administratives o alguna cita amb algun familiar. Miquel, Empar, sempre que parlem amb mestres, professors, personal docent, esteu en una situació d'incertesa total? Esteu adaptant-vos dia rere dia? No sabem encara les dates concretes de com anirà i com es farà aquesta reincorporació als diferents centres escolars. Un moment complicat, no?, de gestionar per part de vosaltres, docents. Sí, és un moment prou complicat i, a més, les instruccions van canviant cada dia i no sabem ben bé on agarrar-nos. Esperem que ara, que anem avançant de fase, sí, puguem nosaltres ja gestionar i concretar més, ja deixar un poc la via online i telemàtica i poder reunir-nos així al centre. Ah, clar. Miquel, jo suposo que tots vosaltres, els docents, s'haureu tingut que posar mans a l'obra per a controlar tot aquest tema online, veritat, i l'internet. Ha canviat prou la situació i ens hem tingut que acoplar d'una manera diferent per a que tots els xiquets es arribar a la tasca i poder continuar fent classes. Hem fet videocridades, hem fet blogs, segons l'edat de l'alumnat hem tingut que anar decidint de quina manera seria la millor. Anem a parlar d'aquesta visita virtual. La primera pregunta, a qui se li va ocórrer la idea? Jo vaig començar a buscar quina seria la millor forma per a poder mostrar a les famílies el nostre centre. Perquè no sé si coneixeu, però Santana està a la part alta de la ciutat d'Oliva, sí, i és desconeguda per a molts habitants, encara que hem de dir que en aquest confinament pense que hi ha moltes famílies d'Oliva que han aprofitat per a les primeres eixides al carrer per a conèixer l'escola. I ahir sí que he sentit comentaris de que han dit «Este xalet de qui serà?» I no és un xalet, és una escola. Efectivament. I clar, d'ahir vau pensar, si tenen difícil, hi ha dificultat per a vindre físicament, i com es va gestionar? Com ho vau fer entre vosaltres? Vau acudir a algun professional per a preparar aquestes imatges, aquest vídeo, no?, aquesta visita virtual? Les primeres coses que em van fer a mi pensar en un tour virtual és que de les primeres tasques que ensenyàvem al nostre alumnat eren visites virtuals a molts museus o parcs temàtics que ofertaven la possibilitat de poder entrar
virtualment a gaudir d'un museu que, en ese, que estaven tancats, i jo vaig dir, sí, què millor forma que ensenyar la nostra escola indicant cada un dels punts d'interès que tenen, perquè com vas de forma lliure pots indagar més sobre cada un dels aspectes que vulguis tu mirar o conèixer. Clar, bueno, jo tinc ací ja, jo ja he accedit, bueno, vosaltres m'heu passat l'enllaç, per a buscar és buscar-vos en YouTube, no? Felipe Santana Oliva, i ahí està l'enllaç al blog i també a esta visita virtual, que clar, jo tinc ací ja la primera, el primer pas ens situa a les portes del col·legi. Hi ha 12 passos en total, si punxem, ja passem al, diguem, al hall, no?, del centre, i en cadascuna de les zones hi ha una i llatina, informació, i anem coneixent, no?, l'espai, no? Sí, és important que abans d'entrar al centre, des de la pàgina que hi ha afegida, que és la del Google Street, ahir pugueu escoltar els àudios que estan en valencià, castellà i anglès, que és on explicaran què anem a veure, com anem a veure i què és el que hem de fer, els passos a seguir. Bueno, comenteu-me els espais, la distribució dels diferents espais, perquè jo estic ara ja en el rebedor, ja passe al corredor infantil, me'n vaig a l'aula de 3 anys, tornem a fer un clic, ja passem al pati infantil, el pati coeducatiu. La veritat és que una manera perfecta, no?, de mostrar les instal·lacions variades que hi ha en el centre. Bueno, això ho ha decidit l'equip de mestres del centre, de com fer les seccions i els espais? Les seccions dels espais és una visita circular en el centre i són les instal·lacions que gastarien els alumnes de 3 anys este primer any quan entren a escola. Per tant, van dir que el més apropiat seria més o menys el que farien en un dia seu a l'escola. Entrar, passar per el corredor, entrar a la seva classe i després hi ha el pati o el treball en diferents especialistes que entren a l'aula, perquè no sols estem els mestres d'infantil, també ens ajuden mestres de suport i mestres d'altres especialitats, anglès, informàtica, música... I van voler això, que entrara i es poguera veure on té que deixar el seu fill cadascun dels pares i veure tot el que van a treballar i en quin espai. Jo no sé, Miquel, en part, entre vosaltres o amics, pares, mares, si vos han comentat un poc com ha estat l'experiència de fer esa visita virtual. Suposo que més d'un sorprès, no? Els ha agradat molt, també, sobretot, jo crec que sobretot aquelles persones que estan dubtant per a decidir-se, i a més ajudarà els xiquets a reconèixer, a veure a quina escola tenen que anar i quins són els espais. Perquè aquest primer moment d'entrar en una escola, ara que no poden visitar, van a un lloc desconegut. Clar. I és una manera com d'acostumbrar-se i veure, mira, així té que ser la meva classe, passaré per així i no entrar a un lloc desconegut. Bueno, és posar-ho fàcil. Si la persona no pot anar al Col·legi Santana, Santana va a casa directament, entra per la porta. Bueno, jo m'havia quedat en el pati coeducatiu, donem una passa més, anem a l'aula de música, d'ahir passem a la biblioteca, seguim, passem per l'aula d'informàtica, que la podem veure per a veure els recursos complets que té el centre, anem al menjador escolar, i per últim, clar, la idea de les vistes d'Oliva des del Col·legi de Santana... És una bona manera de posar el punt final, no? Sí, és una manera de posar el punt final i que la gent també conega la distribució, l'amplitud del pati, del centre i en concret la ubicació. Perquè no és per res, però sols hi ha que fer una ullada per a veure el punt que tenim. Sí. Les vistes són magnífiques, la veritat. Veiem, sobretot, en primer lloc, la part més nucli antic de històric d'Oliva, fins a anar ja cap a la part més baixa, i que quede ben clar que tot això en cada punt són 360 graus de visita. Molt bé. Miquel, en part, moltíssimes gràcies per agafar-nos de la mà
i dur-nos per aquesta visita virtual en el Col·legi Públic Santa Anna d'Oliva. Enhorabona per aquesta iniciativa, que jo crec que ha vingut, encara que després ja superem aquesta crisi sanitària, això de la visita virtual ha vingut per a quedar-se? Sí. Intentarem també ampliar, passar a primària i altres racons del centre que no han eixit detallats. L'únic que ha sigut tot molt ràpid i no hem pogut ampliar-ho, però a poc seguirem treballant tot l'equip i ampliant el tour virtual per tota l'escola. Ha sigut una forma de reinventar-nos, sí, d'apropar, com bé has dit tu, l'escola a les famílies i de crear una realitat virtual que és la que ens ha portat aquest coronavirus, aquest Covid-19 que ens ha vingut tant de sobte. La idea serà continuar ampliant en els espais i que la gent d'Oliva puga, i les famílies puguen gaudir de les nostres vistes i del nostre centre. I que ells estudien molt bé, que també és important. En part, Miquel, moltíssimes gràcies, com deien, per aquesta visita virtual. Enhorabona i que vagi molt bé. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres posem el punt i seguit. Este test de Magasia Telesafor i ara sí, arriba el moment de veure i escoltar l'entrevista que la nostra companya Cíntia Martí ha realitzat al president d'Aloga, l'Associació d'Apartaments de Lloguer de Gandia Safor, Òscar Ferrairó, per a veure com estan preparant aquesta situació pel que fa al sector del lloguer d'apartaments. El coronavirus ha paralizado muchos sectores y en especial el turístico por las restricciones de movilidad impuestas por el estado de alarma. Por eso hoy hablamos con el presidente de Aloga, Óscar Ferrairó, para que nos cuente cómo han vivido estos meses y cómo prevén los meses que vienen. Óscar, buenos días. Hola, buenos días, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? El coronavirus os ha arrebatado meses muy importantes para vosotros, marzo, abril, mayo, que coincidía con Semana Santa especialmente. Sí, principalmente Semana Santa. Ha sido un perjuicio económico importante. ¿Qué habéis tenido que hacer? ¿Habéis tenido que devolver las reservas, supongo? Sí, pues igual que junio. Es decir, no solo Semana Santa, sino que el mes de junio también, precisamente por lo que hablabas tú de la imposibilidad de moverse entre provincias y del extranjero, pues ha llevado que el mes de junio se haya perdido también totalmente y se hayan tenido que devolver bastantes miles de euros en reservas. Antes de que llegara el coronavirus, ¿el número de reservas era alto ya o qué? A ver, no es que... El tema es que cuando llega el coronavirus puede ser que afecte a Semana Santa porque a veces son reservas de última hora. Las reservas que habían ya se hacen antes del coronavirus. Lo que nos afecta realmente el coronavirus de cara a verano es que evidentemente la solicitud y la demanda pasa a cero para verano y entonces no se hacen reservas y básicamente estamos en porcentajes de reservas de antes del coronavirus o incluso menos porque se han producido anulaciones. Ahora mismo estaremos en torno a un 20 o un 25% de reservas cuando deberíamos de estar ya en un 70%. Claro, supongo que todavía la campaña estival es una incógnita. Parece que se va clarificando poquito a poco. Es cierto que he oído en algunos medios de comunicación que han dicho que desde el anuncio del presidente del gobierno de que se iban a abrir playas, que se iba a dejar viajar desde el extranjero el 1 de julio, que si se preveía que a partir del 21 o 22 de junio ya se podría desplazar en provincias. He estado oyendo por ahí que las reservas han aumentado. Bueno, en principio yo puedo hablar por apartamentos, no por otra cosa. Las reservas no han aumentado hace 4 días, quiero decir, no ha dado tiempo. Es cierto que lo que sí que se nota es mayor solicitud de información, mayor demanda preguntando, pero entiendo que las reservas este año serán sobre todo a última hora. Claro, el hecho de este anuncio de Pedro Sánchez de que a partir del 22 de junio se reactiva el turismo nacional también no desata un poco de interés de la gente para saber qué es lo que va a hacer y si se va a poder finalmente mover. Sí, lo que pasa es que a veces dicen las cosas, igual que antes no querían dar fechas, ahora han dado una fecha y nosotros principalmente nos nutrimos de Mercado de Madrid o Zona Centro, Castilla-La Mancha, Comunidad de Madrid, y por mucho que digan 22, si ellos ya van retrasados, ellos no han pasado, o sea, ellos acaban de pasar a fase 1, con lo cual van con 2 semanas de retraso, entiendo que el 22, a menos que les adelanten alguna fase, entiendo que por lo menos hasta últimos de junio o 1 de julio va a ser complicado que ellos puedan salir y eso evidentemente nos afecta a nosotros.
Claro, porque esa movilidad, ese turismo nacional que se va a permitir a partir del 22 de junio está sujeto a limitaciones, porque se va a poder hacer a través de corredores seguros, es decir, se va a poder hacer entre zonas que estén en la misma fase. De momento, por ejemplo, la Comunidad de Madrid no está en la misma que la Comunidad Valenciana. Claro, es más, la Comunidad Valenciana tampoco está en la misma que gran parte de España, quiero decir, vamos con retraso también, con lo cual lo del 22 de junio lo veo un poco en el aire. Nosotros la esperanza que tenemos es poder trabajar normalmente, entre comillas, el 1 de julio o en su defecto, pues a partir de la segunda semana, a partir del 8 de julio. También se reactiva el turismo internacional, entiendo que en un porcentaje inferior, ¿no?, al turismo nacional, que es de lo que vosotros trabajáis, pero también hay que estar pendientes de esto. Sí, bueno, yo siempre lo he dicho, que a nosotros, por un lado, a veces es bueno y a veces es malo. Cuando cae el turismo internacional nos afecta menos y cuando sube nos afecta menos también. Quiero decir, a nosotros el hecho del turismo internacional, por desgracia, nos afecta bien poco, porque como sabéis que aquí turismo extranjero, pues poco, pero sí que es cierto que tenemos un porcentaje de franceses que eso parece que se está reactivando, porque también parece ser que allí en Francia se ha anunciado que a partir del 1 de julio, 30 de junio, podrán viajar a España. Entiendo que por medios terrestres, no sé si será también aéreos o no. Entonces, ¿contáis con empezar esta campaña estival a partir de julio? Como te decía, lo del 1 de julio lo tengo en bastante duda. Nosotros contamos, siendo pesimistas, el 16 de julio, siendo optimistas, 8 de julio o 1 en todo caso, pero un poco con la incógnita. Es cierto que si se está haciendo alguna pequeña reserva, porque digo que las reservas ahora mismo van muy lentas y todavía no se ha iniciado, aunque falta un mes, pues se está condicionando, sobre todo esos primeros días de julio, se están condicionando las reservas a que se pueda uno desplazar, claro. Y esas previsiones de reserva entiendo que habrán caído considerablemente respecto a otros años. Sí, y como te comentaba antes, hacer previsiones y más este año es absurdo, es decir, nosotros ahora estas fechas, en otros años deberíamos de estar ya en torno a un 60% de reservas y estaremos en un 20 o un 25. Precisamente porque se vino el coronavirus, se paró toda la situación, que fue todo cero, y ahora cuando ya parece que se le clarifica un poco tema playas, tema piscina, tema poder salir, está volviendo un poco la gente a solicitar información, aunque es cierto que todavía no se está viendo reflejado en las reservas. Y esto se va a traducir, Óscar, en grandes pérdidas. En principio esperemos que las mínimas posibles, pero sí, a ver, todos tenemos optimismo, pensamos que la gente está cansada de estar en casa y que va a querer salir aunque sea una semana e intentar como mínimo salvar el verano, pero evidentemente no va a tener nada que ver con veranos anteriores, claro. Y el hecho, ¿no?, para atraer turistas, el hecho de que Gandía tenga esa consideración de ciudad, que la obtenga, de ciudad y playa segura, también potenciará, ¿no?, que la gente tenga interés en venir aquí. En principio se ha optado por eso, porque como sabéis se hizo esa campaña que salió en todas las televisiones nacionales en cuanto a la playa segura. Hombre, yo personalmente, y siempre tiré para la terreta, creo que playas, en cuanto a arena, me refiero a extensión de arena, y de tanto de ancho como de largo, creo que hay pocas playas que puedan competir con nosotros, y entonces es una playa en la que podemos albergar a todo el mundo manteniendo distancias de seguridad, y ese es uno de los puntos fuertes. El otro, evidentemente, es el turismo nacional, que este año es el que en principio va a tirar del carro y que en principio nosotros ya lo tenemos ganado. De momento, un dato alentador, y es que Gandía es uno de los destinos turísticos más buscados. Veremos si eso se traduce en cifras, ¿no? Sí, eso vi ayer, que estábamos entre los tres destinos más buscados de la Comunidad Valenciana, junto con Benidorm, creo que era la primera, y Peñíscola la segunda, si no recuerdo mal. Y bueno, eso es, evidentemente, siempre es positivo. Óscar Ferreiro, presidente de Aloga, muchísimas gracias por estar con nosotros y por contarnos un poco más las previsiones para este verano. A vosotros, es un placer, como siempre. Fins així, tot el que tenien preparat en este test de magazine a Telesafor. Ja saben que també poden seguir-nos en la web telesafor.com. Ahí poden recuperar tots els programes que desitgen, que s'han perdut o que tinguin ganes de tornar a veure. Una cosa, diumenge, després demà, a les 11:30 del matí,
tener un directe así en Telesafor y también per streaming en la web telesafor.com. ¿Quin directe? El de la Misa de la Mare de Déu de Gràcia desde el Reial Monestir de Santa Clara. A les 11:30, así en Telesafor. Gracias por la seva atención, la seva compañía. Que pasen un bon cap de semana y dilluns no es falten a la cita.